agafeu les pipes perquè aquí comença La Banqueta. En esta sala, él es el puto jefe, el puto amo, es el que más sabe del mundo. Y ganar, y ganar, y ganar, y volver a ganar, y ganar, y ganar, y ganar. ¡Al loro! ¡Que no estamos tan mal, hombre! Si quieres ir al ataque, tú tienes que dominar el juego. Y solo puedes dominar el juego si tienes el balón. Els bons juguen, els dolents es queden a la banqueta. Bon dia a tots i benvinguts al programa número 3 de La Banqueta, el podcast preferit de Samu Umtiti. Soc l'Andreu Dalmau i avui m'acompanyen a la taula l'Ivan Sánchez. Ivan, bon dia. Andreu, com estàs? Uri Castro, com estàs? Bon dia, molt bé, Andreu. Víctor Pérez, benvingut a La Banqueta. Buenos días, Andreu. Anton Roig, benvingut. Bon dia, bon dia. Avui parlarem de la destitució de Koeman, de l'arribada de Xavi, portarem una convidada que ens parla de futbol femení i l'Uri s'estrena a la seva secció. Tot això i molt més, però abans, titulars, Ivan. Xavi, mi niño, te quiero. Uri, titular. Xavi, no vengas. Víctor, titular. Griezmann, balón de oro. Ton, titular. A Koeman se lo fuman. Això és La Banqueta. Comencem. Agafeu boli i llibreta, que aquí comença La Banqueta. ¿Esa pregunta la traes preparada de casa o se te ha ocurrido así aquí a bote pronto? Comencem parlant de la notícia de la setmana, la fumada de Koeman, Ton. Vaya fumada, vaya porro. Ho vas celebrar molt o què? Bueno, era una cosa que, mira, havia d'acabar passant. Donava per celebració, celebració, ja ho tenies assumit una mica, tio. Pena cap ninguna. Ho tenies assumit ja. 12 milions. Tu creus que ha trigat molt la Porta en fotre fora Koeman? Home, jo crec que la Porta ha trigat lo suyo, sí. Sí, ell també ho va dir. Ell ho ha reconegut. Ell també pensa que va tardar. Que la situació era insostenible ja, tio. Otro éxito de la Porta, no? Exacto. Sí. Bueno, de Koeman sempre parlem malament, però alguna cosa haurà fet bé. Quin creieu que és el millor moment de Koeman a la banqueta del Barça? Per saber el que ha fet bé Koeman li hauríem de preguntar al propi Koeman, no? Perquè segons Koeman ha salvat el club, ha apostat per los jóvenes... Sí. Gràcies a mi hay futuro. Si s'arriba a quedar Messi, també s'hagués quedat per Koeman, sí. Koeman va guanyar una copa del Rei, per exemple. Mèrit seu o dels Chupito del jugadors? Rei. Chupito del Rei. Chupito del Rei. Una copa que, mira... Bueno, millor que el Madrid no va guanyar El Madrid va fer nada plete. Aquí no ens hem de comparar amb el Madrid, o sea, estáis acomplejados, que lo sepáis. L'acomiadament de Koeman va arribar després de la derrota contra el Rayo Vallecano. Van perdre allà a Vallecas per 1-0, gol del Falcao. El partit va ser dolent, però Koeman no opinava el mateix, no? Va dir això en roda de premsa, escolteu. No sé, no conozco bien sus jugadores. Sí es verdad que puede ser que ellos tienen plantillas más equilibrados. Esto puede ser más físico. Pero yo creo que hemos demostrado en varios partidos esa temporada que podemos competir con ellos. Claro que estoy preocupado por nuestra efectividad. Pero no estoy preocupado por nuestro juego, porque hoy también hemos jugado a un buen nivel, pero ya lo sé, en España no cuenta, porque es 1-0, entonces mejor decir nada. Aquest no era l'àudio, Aleix, però no passa res. Hem sentit a Koeman dient que bàsicament... Era Koeman i no era una altra persona. Sí, era Koeman. No, perquè jo volia ficar l'àudio de Koeman dient el de que hemos jugado bien, pero aquí en España eso no cuenta. Bueno, lo ha dicho. Si no estàs atent, Andreu... Hòstia, vaya director de mierda, eh? Vale, demano perdó. És que... Este sí que va fumar. Andreu, què penses de Koeman? Què penses que Koeman digui això? Pues que Koeman és un desastre que no es prepara els partits. O sigui, està dient bueno, que y tú no te preparas los programas, se ve, ¿no? O sea, que aquí vamos callando. Bueno, no passa res, Koeman no s'entera igual que jo no m'entero de res. Aquí todo el mundo va perdido, ¿vale? Pero bueno, creieu que algunes d'aquestes declaracions va tenir influència a la Porta que va fer fora Koeman? El va fer fora a l'avió. Le va dir, Koeman no seguimos. Això ja estava pensat. Lo tiró del avión. Koeman no seguimos. No, Ronald no seguimos. Espero que tuviese paracaídas. Ronald no seguimos, li va dir, tio. No, però això és una decisió que ja estava presa. Vull dir, això era si perdem avui, Koeman te'n vas, si guanyem,
Tampes també, jo crec. Home, perquè... el Koeman estava sentenciat des que la Porta li va dir dame entre 10 i 15 dies per veure si te puedo canviar. L'únic que estava aguantant que arribessin algo de calés per fer-li fora, però al final ha dit és que si no... Qüestió de diners tampoc devia ser, perquè si... Home, no, sí. diu que... 13 millones tenía que pagarles. Y le van a pagar porque... Claro, no va a renunciar en el oro. No renuncia a la captura. El único que lo hizo fue Valverde o Setién, ¿cuál de los Valverde, no? Don Ernesto. Setién lo intentaron hacer. Sí, Valverde renunció a la indemnización. Pero luego el héroe de Wembley ni un euro. Mucho quejarse, la plantilla muy corta. Porque es que lo tenéis maltratado a Valverde, que lo sepáis. Luego para la buchaca. Es un trabajador, y hace bien. Pobre Ernesto se ha ido con sus vacas a su pueblo de... No, ese es Setién. No, Ernesto también tiene vacas. No, Ernesto todos tienen vacas. Ernesto es fotógrafo, tío. Que sí. Su pasión es hacer fotos, tío. Y las vacas. És verdad esto, Bueno, no volverà Valverde, ja superat-lo, ¿vale? El que sembla que vindrà serà Xavi Hernández. Bona solució, ve en un moment complicat. Creieu que ho podrà fer bé, Uri? Em fa molta peresa, tio. O sigui, si ja de normal el Barça em fa molta Però peresa, ja no, de només, ara Xavi Hernández, és que no. Només veure la cara de Xavi allí a la banqueta, tío. Yo solo os digo que el favor. resto de aficiones y el resto de clubes nos alegramos de que venga Xavi. Solo te digo eso. ¿Por qué? ¿Por qué? Igual que estamos tristes de que hayan echado a Koeman, ahora nos alegramos de que venga Xavi. No, pero... Que se alegren. O sea, no lo sabe. También se alegraban cuando vino el Pep, tío. Y claro, tocó lo que tocó. Como Arteta, ¿sabes? Que no, como no vull Arteta en el Arsenal. Y calentitos. No vull comparar Que sí. a Guardiola amb Xavi. Si no gana el sextete en esta temporada ya no vale. Es que si comparas amb Guardiola, Solo no ha ganado una Champions en 30.000 años. ¿Pero por qué sacas a otro equipo? ¿Por qué sacas a otro equipo? ¿Por qué sacas a otro equipo? ¿Por qué? Porque estás si no hablamos con el acomplejado. Atleti no entiendes Estás las cosas, tío. Hay que acomplejado. hablar en términos Estás Atleti, tío. acomplejado. En términos Atleti, si no, no entiendes las cosas, tío. ¿Tu relación con tus padres estaba bien de pequeño? Xavi. No entremos en temes personals. Xavi Hernández, tio. Xavi Hernández. Ha de ser Xavi sí o sí, perquè l'altre dia va sortir Justa i va dir que hi havia altres opcions, que potser venia algú altre. Sí, diuen que el Gallardo, però no... Una cosa, i canvi de tema. El Rafa Just aquest, d'on collons ha sortit? I no és un amic de la Porta. És la titella de la Porta. Però ha fet alguna cosa en la seva vida, o sigui, ni deportista ni... No. Com el Tom, xupar-se-la a la porta, ja està. I no descartis que segueixi Sergi Barjuan fins al final de temporada. Sí, és que... No, fins al final de temporada no, però potser... La primera volta igual aguanta, Sí. Perquè vaig veure que els d'allí de Qatar eren una mica agarraos i que potser els hi costava deixar anar ara a Xavi. Ara deien fins al Parón. Home, és que Xavi està triomfant allà al Qatar, llavors... A ver. Ja, però al principi van dir al principi van dir fins al proper partit, després van allargar el parón, després diran, bueno, ja que estamos a Navidades. Lo que surt és que el proper dimecres tenen un partit, o sigui, demà tenen un partit molt clau contra els segons de la Lliga Qatarí i que després d'aquest partit... A ver, lo has dicho, la Liga Qatarí. Que ja ho sé, però és la seva lliga i volen guanyar, és el seu clàssic, que yo sé que de aquí, en esta mesa hay muchos que se han puesto vídeos... que se han puesto vídeos de cómo juega el equipo de Xavi, ¿sabes? En Qatar, de cómo juegan. Que la Lliga Qatarí, Víctor, que sí. Què és el primer que hauria de fer Xavi? No, però és que diu la Lliga Qatarí... A mi em fa molta gràcia, tio, perquè diu la Lliga Qatarí, com aquí, que sí, que la Lliga Qatarí Me la vas a defender. Pues una puta merda, yo no he visto el partido, pero Pues Xavi... ya está, ¿te has visto cómo ¿Me juega? puedes escuchar, tío? No. Que no te calles la boca, hòstia. Xavi, migcampista llegendari, el Barça ha mamat del Cruyff, ha mamat del Pep, tio, ha mamat del Jan. Ha jugat al millor equip de la història. Este tío... En los despachos. Este tío sabe lo que se hace, tío. I va hacer... Que sí que és veritat que hi ha... Víctor Pérez... Ai, Víctor Pérez. De director tècnic. Amb Víctor Font anava a ser... No estic inspirat avui. Ara, totes les vides del Víctor Font amb Víctor Font anava a ser manager general. Anava a ser manager general. Ho anava a fer tot. O sigui, Xavi... Bueno, i el Jordi Cruyff també anava a anar amb el Víctor Font i mira, tio. Ja, però quan estava de candidatura de Víctor Font, Xavi encara que portava 2 mesos entrenant... Portava més. Ah, bueno. M'estàs contando. Hi ha altres fonts que diuen que per això la Porta no l'ha portat abans, perquè és amic de Navan Font i... Jo crec que la Porta no l'ha volgut portar abans pel fet de que volia que passés pel bé. Sí, i que no havia dinero. I... Hòstia, que pesat. I Xavi vol anar directe al Barça. No, però a veure, que... I acceptem-ho ja, i el temps me donarà raó. La Porta va xapussa rere xapussa. Ara, no, aguanto el Koeman, no, ahora no. La veritat pues mira, és que... Hòstia, que raro, jo considero que el gordo en la holandès Porta, juega com el culo, pues ahora... A mi hi ha moltes coses de la Porta que m'han decepcionat, Com fer fora García Pimienta, coses així, saps, que no... Però que és veritat, xapuda... Però és que em fa molta gràcia, dius, t'ha decepcionat que faci fora García Pimienta i t'has vist els martixos partits del B que la duquesa de Alba, tio. No, però si ara tinguéssim a García Pimienta, tindríem un entrenador que ha entrenat el Gavi, que ha entrenat el Nico... Si no t'has vist cap partit del García Pimienta, què cony has de saber com juga el García Pimienta? I tu
tothom. Però jo no estic dient que es digui García Pimienta. Bueno, però a García Pimienta... Es que a sobre es diu García Pimienta, tío. Joder, no tienes nombre, solo tienes 2 apellidos, tío. El ton canvia d'esto en funció de lo que diu la Porta. La Porta fa fora García Pimienta, anti-García Pimienta. No, espectacular. Pero la Porta sí que es verdad. Reconócelo, que no tiene nada de malo, pero que lo reconozca. Que la decisión de Xavi, o sea, la decisión de destituir a Koeman llega tarde. Que sí. Obviamente que llega tarde, pero si es que lo ha admitido hasta él. Andreu, tira, déjale. Pues entonces... Admitir tus propios errores es de sabios, ya está, hombre. Ya está, hombre. Igual que el Cholo admitió que tenía todo el cartón y se fue a Turquía, tío. Admetre que estas coses és de savis, hòstia. Bueno, va, ja, cállate. Avancem una mica perquè ahir era festa, però vaig anar l'altre dia a escoltar la veu del poble. Tira'm la veu del poble, ja que és calli. La veu del poble parla al micròfon de l'Andreu. Ahir era festa i bé, no vaig poder sortir, però em va venir de perles que fotessin fora Koeman perquè així el dijous passat doncs, vaig baixar i vaig preguntar-li a la gent si ja tenien ganes de que marxés el neerlandès i jo crec que ho tenien bastant clar. Mira, escolteu-los. Jordi, ja han fet fora Koeman, que ja era hora, no?, que el fessin fora. Ja era hora perquè ja 2 anyets ens hem menjat. Ja han fotut fora Koeman, ja era hora? Era hora fa un any. Evidentment, la veritat és que com a tècnic, com a llegenda no, com a futbolista, perfecte, però com a tècnic deixa molt que desitjar. Bueno, sí, ja era hora perquè jo crec que bàsicament, no sé, tàcticament no portava molt a l'equip i un millor entrenador com Xavi o Robert Martínez anirà millor per l'equip. Creus que la Porta ha trigat massa i tot, potser? No, perquè no tenien diners per fotre'ls fora, eren 13 milions, però bueno, encantado de que lo hayan echado, te lo juro. Te lo juro. Crec que sí, però entenc també el tema econòmic del Barça, la situació que està vivint i la crisi econòmica, i la Porta no podia actuar d'una manera estrepitosa i de dir, vinga, el fotem fora en un moment. Ho ha fet amb calma i ha arribat el moment. Home, si no hi ha diners, si no han trobat l'entrenador ideal, és el que hi ha. Esperar fins que el trobin. Sí, jo crec que al final no volien pagar-li la indemnització que li havien de pagar per quan havia de marxar, però al final ho han hagut de fer perquè era irremediable això. Si ha perdre contra el Rayo, el que faltava. Crec que després del partit del Rayo Vallecano era important fotre'l fora pel tema de que l'equip servia d'una manera que no està bé, que no tocava, i per tant em sembla correcte com ha gestionat la Porta. Sembla que tard o d'hora arribarà Xavi, que serà la solució. Tens esperances tu per aquesta temporada o per la següent de que puguis revertir la situació? Home, esperances tampoc moltes perquè no crec que vingui i faci miracles, però ajudar l'equip a millorar segur que sí. Crec que estem en una etapa de transició i Xavi agafa un equip encara molt blanc, és a dir, un equip que té molta base, té molt de jove i que per tant hauria de construir un equip en base als joves, amb Ansu Fati, amb Pedri, amb Ronald Araujo, però crec que el bon projecte de Xavi i l'equip competitiu no arribarà aquesta temporada, sinó la que ve o fins i tot la següent. Bueno, aquesta temporada, quan una cosa es comença malament és difícil, però bueno, sempre està bé que vingui Xavi, ja era hora també que vingués Xavi. Era hora de que fotessin fora Koeman i de que vingués Xavi. Calla, Víctor, un rato, va. Guarda este audio, 2024, triplete del Barça. Aquest és dels teus, Ton? Aquest últim és dels teus. Qué Tu gran. confies Porque triplete del Barça 2024. Porque fuma porro, ¿no? Antes de hablar. S'ha de tindre esperances, tio. S'ha de tindre esperances en aquesta vida, tio. L'afició creu en Xavi, però demanen que d'aquí un temps, que no funcionarà a curt plaç, però que funcioni a llarg plaç. Creieu que tindran paciència? O si ara arriba Xavi i comencen a perdre partits, la gent començarà a tenir dubtes? No, jo crec que a Xavi li donaran aquest marge que el Koeman no li van donar, bueno, pel fet que el Koeman es va carregar el seu propi marge, considero jo. I amb Xavi, doncs, això de que la Porta diu que no hi ha anys de transició, jo crec que ho diu, però pensa que hi ha anys de transició i ara, en comptes de ser anys tirats a la brossa, seran anys cap endarrere, saps? Perquè amb el Koeman estaves tirant a la brossa, bàsicament. Sí. No jugaves a res. Almenys aquesta temporada ja la tens coberta, Xavi no el fotran fora aquesta temporada, a partir de la temporada següent ja començaran a criticar-lo, sobretot l'afició, perquè tota la premsa madridista de l'AS i el Marca, bueno, i l'esport, tot el que tenim al Barça també,
els problemes principals a l'últim partit ha estat un problema... Què, volies dir alguna cosa? Digues. No, simplement que crec que dependrà de si realment nosaltres, com a culers i la societat culer, diguéssim, acceptarà l'estar 5 anys sense guanyar res, però intentant crear alguna cosa. No crec que estiguem 5 anys. Però sense guanyar una merda. Sí, jo crec que amb 2 anys pots reforçar la plantilla en punts concrets i fer que jugadors creixin. El que sí, però jo crec que el millor que es pot fer és admetre que estem en la merda, en 5 anys no guanyarem res, però intentem crear i portar gent jove i crear un equip. Són molts anys. Que en la porta digui no hi ha anys de transició no m'ho crec, però 5 anys de transició, venga, hombre. Pero intentan crear algo. 2 o 3 anys... El Milan ha estado 10 años, ¿eh? Sí, però el Milan és el Milan i el Chelsea ara que va guanyar, és que no sé. I això, llavors, l'actitud aquesta de dir és que necessitem 5 anys per recuperar-nos, és una actitud victimista que no cal. Que si dius que en 2 anys ho pots fer, es pot fer. Però victimista de què? Actitud victorista. 1.350 millones de deuda, ¿qué me estás contando? No, que tens a Luke de Jong com a delanter titular, hòstia, és que no Luke de Jong ja no jugarà més. Mira, el Barjuan no el va enviar ni... Vale, pero que está la plantilla, me refiero. Es a pagarle el sueldo igualmente. Ahora que el Kun Agüero se va a morir, pues ya... El principal... Hòstia, després parlem del Kun, però no te passes, pobre home. Pobre Kun, tio. El principal problema que hem tingut en aquests 2 últims partits del Rayo i l'Alavés ha estat a les àrees, que no marquem i ens foten gols com panes. Això es pot arreglar tàcticament o és un problema individual dels jugadors? Què penseu? Home, s'ha d'arreglar. El defensa molt tova, tio. El de l'Alavés, el Rioja, es va disfressar del Maradona i se la va liar. Va ser un golazo, la veritat. Sí, va ser un bon gol. Però la defensa tova és que els jugadors no tenen ganes de fotre la cama o que l'entrenador no els anima? A veure, és que més que tova va ser una jugada també una mica aïllada que, doncs mira, te pot passar, tio. Jo què vols que hi faci? Però el Barça va jugar millor, tio. A mi m'és igual. A mi m'és igual. Això és discutible. I Eric Garcia, titular, fins que es mori aquest nen, tio. Que bo és, hòstia. La veritat és que Eric Garcia ho està fent bastant bé, eh? Qui era el hater d'Eric Garcia? No hi ha ningú hater. L'Aleix era el hater, no? Bueno, pues... I Uri, i el Víctor, i esto. Home, Eric Garcia ho està fent molt millor que Piqué de moment. Només m'agrada que sigui català. Piqué va fer de cono. O sea, ha hecho 1 o 2 partidos buenos. ¿Qué me estás contando? Si hace un mes lo queríais matar. Pero bueno, en la tónica de Hace un mes se estaba riendo de Eric Garcia, que está en los cortes de audio. Jo sempre he confiat en Eric Garcia. Jo sempre he confiat en Eric Garcia. Parlant de jugadors, segurament la Porta vulgui anar al mercat d'hivern si té una mica de diners, perquè no sé com està exactament la situació, però quina posició creieu que s'hauria de millorar? Al Víctor, que sabe los números exactos de las deudas. La fuente del Víctor és el Ramon de Mon este. Quina posició s'hauria de reforçar? Un davanter, un lateral... Home, doncs a dalt s'ha de portar algú, no? I tens algú al cap? Hombre, jo tinc 2 noms, tio, l'Isaac de la Real i el Kingsley Coman del Bayern, que acaba contracte. Sí, parlarem de Coman després a la secció internacional. El Coman passarà del Bayern al Barça, sí. Anem a la Champions, demà hi ha Champions, el Barça juga contra el Dinamo, fem una porra de resultats. Demà i avui també hi ha Champions. Exacte, això, perdó, és avui el Dinamo, estic perdudíssim avui. No passa res. Avui és el Barça, demà jugarà l'Atlético, que parlarem. Quin resultat creu que farà el Barça avui al Dinamo? Guanyarem? Jo crec que per pressió han de guanyar sí o sí. O sigui, no els hi queda un altre, si no la temporada se'n va a prendre pel cul. Per pressió no es guanyen els partits. Sí, però eso és, o guanyes o perds la temporada. Sí, totalment, però... Tu creus que guanyarem, Ton? Home, jo crec que sí, tio. No se't veu molt confiat, No se't veu molt confiat. Han entrat en convocatòria l'Ansu, el Frenkie, l'Araujo... I Dembélé. I l'Usman, no? Bueno, l'Usmancito ja... Confieu en Dembélé o és un cas perdut com Coutinho ja? Jo ja dono perdut a Coutinho, m'imagino que... Sí, a veure... No, però és que a la mínima que comença a donar uns brotes, se'n va a la merda i es trenca una altra cama. En el Dembélé sempre hi ha esperances perquè és un jugador diferencial, no com el Coutinho, tio. Bueno, el Coutinho ho era, en su tiempo lo fue. Sí, però ja no és. I quan no té estos brotes, que Dembélé sí té quan es recupera mínimament i es torna a trencar el menisco o la cama... No s'ha trencat mai el menisco. Va, ja veurà, espera't 2 setmanes. El menisco és l'Ansu. Deixa-li 2 setmanes i m'ho diu. El Kun Agüero també està lesionat, no és exactament una lesió, sinó que li va donar un atxaque de... Li han detectat una arrítmia. Diuen que és una arrítmia al cor i que estarà 3 mesos de baixa com a mínim. És que ja sembla que és mala sort això que li passa al Barça, perquè això no és culpa d'allò que diuen els metges del Barça, els fisios, el que sigui, això no és culpa de ningú. Igual no se le hizo bien el reconocimiento médico. No crec que sigui per això. No crec que això es pugui veure. No, el Kun el que és el jugador més gafe de la història, perquè arriba al Barça per jugar amb el seu millor amic Leo Messi, Messi se'n va, el Kun es lesiona, es recupera i ara li dona una arrítmia cardíaca. O sigui, aquest xaval
Ja. No sé com està viu encara. Bueno, ja per tancar el bloc del Barça, ahir l'Esport va treure una entrevista amb Messi on l'argentí va deixar uns quants titulars. Anem a escoltar un d'ells. El Judas. Sí, siempre lo dije que me encantaría poder ayudar al club en lo que pueda ser útil. Lo dije en su momento, me encantaría ser secretario técnico en algún momento. No sé si va a pasar o no, si va a ser en el Barcelona o no. Sí que si está la posibilidad me gustaría volver a aportar en lo que pueda al club, porque es el club que amo y me encantaría que siga estando bien y que siga creciendo y siendo uno de los mejores del mundo. Messi, secretari tècnic. Us faria il·lusió? Uri, et faria il·lusió a tu? Però què ha de ser secretari tècnic? No sap ni escriure aquest home, hòstia, no fotem, joder. ¿Qué coño has de...? No, ayudar, tú, quédate en París, ¿qué coño tienes que ayudar? O sea, Messi solo sirve para, yo qué sé, recoger pelotas. Em fa molta gràcia perquè, parlant d'això l'altre dia a la ràdio, uns periodistes, no sé exactament qui va ser, va dir, no, és que Messi és muy bueno en los fantasy. Sí. I em va fer molta gràcia. Té un fantasy amb el Suárez, el Neymar, no? Ara, per ser secretari de tècnic del Barça, presentes tu currículum, campió del fantasy de mi casa. 46 puntos. Això, Messi, al igual que tots un munt de futbolistas profesionals, en una entrevista te sueltan me gustaría ser secretario técnico como me gustaría ser entrenador. Sí, ya, pero no digo entrenador. Que lo pille, tío. Fernando Torres dijo que se estaba preparando para ser también secretario, algo de la directiva, y ahora está entrenando a juvenil, ¿sabes? Los deseos de esta gente se convierten en realidad siempre, home. A part d'això, també va deixar un titular totxo, que va ser que va dir que estava enfadat amb la Porta. Que no li van agradar les paraules de la Porta. No li van agradar perquè va dir... O sigui, la Porta li va tirar com que la pilota era... Exactament. Pero estas cosas se malinterpretan. Claro, el pobre Jan Laporta, ¿qué va a hacer el pobre Jan Laporta? En Laporta dijo en RAC1... Sí, és que en Laporta se li va la llengua moltes vegades. No, però no comunica tan bien. Que esperava que el Messi digués que jugava gratis, i que a un jugador com a Messi no se li pot demanar jugar gratis. Això és el que va dir Laporta. Que se sacan lo que interesa. Después a Messi le explican lo que interesa, com diu el Ton. Porque como no sabe leer Messi, ¿sabes? No, sí, tú te crees que el Messi se va a leer el artículo entero, ¿no? Con el Albornoz. Es que dudo que sepa leer. Es que a las dos líneas se duerme. Es que yo dudo que sepa leer. Messi se lee el titular que te ponen en Antena 3 o en La Sexta o en el Chiringuito y ya está, tío. Bueno, ja li heu fallat bastant Messi, que portava sense parlar-la als mitjans catalans un munt de temps, ara que se'n va a París, li diu als de l'Esport que vinguin a fer-li una entrevista. Està enfadado. Estic dolgut, tio. Ara se ven las caretas. No passa res, sortirem endavant sense Messi. Tanquem ja el bloc del Barça masculí i anem a parlar del femení. Josep Pedrerol financia aquest podcast de futbol. T'has ganado tu minuto de gloria. Avui tenim a la primera convidada del programa, ja l'estan veient la gent de YouTube, per cert aprofito per dir que si voleu veure la nostra convidada podeu entrar a YouTube i li veureu la cara, la Maria Roig, la nostra especialista en futbol femení. Benvinguda, com estàs, Maria? Hola, Andreu, què tal, tio? Molt bé. Ivan, Maria, us heu preparat una secció sobre el Barça femení que va haver-hi clàssico, no sé si és el clàssico exactament, és un partidazo, no? Primer contra segon. No tienes ni idea, Andreu. No tens molta idea, però... Som l'especialista de futbol femení. Hoy estás muy perdido, Tu no tens ni idea, però el Víctor té un màster, Ojo. No, sí, però Andreu, ja tocava perquè els culers hem de sempre buscar formes d'animar-nos, ens fotem hòsties i més hòsties i més hòsties. I amb aquestes hòsties se'ns oblida que hi ha un equip que sí que té un caràcter guanyador, que tira pa'lante, tio, que és competidor i que és el millor equip del món, Dilo. Que és el Futbol Club Barcelona femení. Joder! ¡Vamos! ¡Vamos! Joder, tío, aplaudir, macho. Aquí a ningún le importa femení, ¿no? Es que una simpatía, es que, ¿sabes? Hay más equipos en la liga femenina, ¿sabes? Ya. Hay más equipos que solo habláis del Barça aquí y hay más equipos. Bueno, pero vamos a empezar El introduciendo Atlético de Madrid femenino ganó 3 ligas seguidas. Sí, bueno, el Madrid también ha salido ahora y hay muy buenos equipos. Víctor, aquí solo habláis de lo que interesa. ¿Es tu sección, Víctor? No es tu sección, Víctor. ¿A qué no? Han preguntado. Venga, Víctor, apágale el micro, tío. A tu també, calla't. No, res, quan vulgueu, tio, aprofitant que aquest diumenge van jugar primer contra segon a la Lliga Iberdrola, que era el Barça contra la Reial Societat, portem a la Maria, que és primera convidada i col·laboradora del programa, i que ens vindrà a parlar una mica, entre els dos parlarem del nivell que ve mostrant el Barça femení aquestes temporades. Pues a ver, és que el Barça ara mateix són les actuals campiones d'Europa, arriben fent una temporada impecable, vull dir... Triplet. Un triplet. Quasi una lliga perfecta, llàstima de l'Atlético de Madrid que els va... No, és que aquí solo vale el Barça. No.
Però, bueno, és que recordem que tenim 5 jugadores reconegudes com les millors per la UEFA, per les seves respectives posicions. I, a la porteria. A la porteria, Sandra Paños. Sandra Paños, millor portera del millor portera. Però a la defensa, ojo, Mapi León i Irene Paredes. Que jo penso, Ivan, no sé si estàs d'acord amb mi, que si tenim a Mapi León jugant, jo crec que Sandra Paños pot agafar i pot mirar-se el partit des de la banqueta. És que no para perquè no falta que pari. És que no deixa passar ni una. Per què ha de parar si no hi ha bal? És la Puyol del femení. No hi ha balones. És imparable. Bueno, després al mig camp... Cállate, Andreu, tu cállate un rato. Vale. Aitana Bonmatí, Alexia Putellas, sobretot Alexia Putellas. Nominada a Ballon d'Or. Ja ho dic jo, Ballon d'Or. Favorita. Sí. I jo crec que se l'emporta, I guanyadora. Se l'emporta segur. Se l'emporta. Bueno, ja ho diuen tot, és un secret a voces, no? Bueno, és que ho està patant molt, Alexia? Ojo. Bueno, i després a la línia ofensiva tenim noms com Jennifer Hermoso, Lieke Martens, Graham Hansen, que jo necessito manifestar la meva indignació. Manifesta't. Per què Graham Hansen no està nominada al Balón de Oro? Per què? Per què? Per què? Tenim el telèfon de la web aquí? Per què? I per què jugadores com... A veure, no és per treure mèrits, no? Però Ellen White del Manchester City o jo què sé, Vivian del Arsenal, no lo sé. Solo queréis a las 11 jugadoras del Barça nominadas a las 11. Graham Hansen... No, a ver, todas no. También a las asistencias técnicas. No, quítate algunas, pero Graham Hansen Víctor, tiene que estar ahí. jugar a Graham Hansen? Sí. ¿Nos puedes decir en qué posición juega Graham Hansen? Delantera. Bueno, està mal. Cerquita. Bueno, doncs clar, amb aquesta plantilla s'està construint l'èxit del Barça i, no sé, tot això facilita molt les incorporacions de les noves jugadores. És la columna vertebral sobre la que s'ha regit aquest èxit del Barça i que fa que això, jugadores com les noves incorporacions, les que venen del filial, ojo, sé que a ti te gusta esto, Jana Fernández, Bruna Vilamala, que ara mateix té una ruptura pobra que estarà 5 mesos sense jugar. I a tot aquest nivell es reflexa en tots els partits que es juguen, o sigui, és pallissa darrere pallissa, no? I, bueno, aquest fin de vam poder comprovar-ho al Barça-Reial Societat, que es van emportar 8 golets de regats del Reial cap a Donosti. Pa casita. I bueno, vam veure el partit i què tens a dir del que vam veure diumenge? És que pintava un partit que dius, ostres, la Real pujava molt forta, saps? S'està esforçant molt, estan tirant per davant, anaven segons... Sí, però això passa molt, que comencen els partits i dius, hòstia, que potser aquí sí que poden fer alguna cosa contra el Barça. Però és que... Hòstia, a veure, arriba la segona part. A ver, ¿qué me estás contando? Aquell gol, el gol en pròpia porta... Sí, el partit comença amb un 1-1, que pintava, com diem, que semblava un partit igualat, però al final passa com tots els partits, que acaben golejada. Exacte. Vull dir, la primera part ha estat bastant... Vull dir, la Real ha incomodat bastant el Barça i algunes errades de Lieke Martens, inclús d'Irene Paredes, que no m'han acabat de... Sí, en pilota, però bueno... Balón de Oro. Sí, Balón de Oro... Bueno, eso Alexia. Però bueno, després de la segona part, evidentment la Real s'ha enfonsat i el Barça ha sigut un tremendo recital. Molta possessió, o sigui, cada cop que arribaven donava la sensació que podien marcar gols. Un munt d'ocasions, no sé quants xuts a porta, 15 corners van haver... A més, guanyen com jugant molt bé, no? Juguen molt bé les... No, és que tots els gols, la majoria de gols que marquen són jugades de combinació, o sigui... El primer toque, així, molt joc d'equip... Jo destacaria sobretot del Barça femení les passades que fan entre línies. Sí, al mig del camp. I desmarques que fan les davanteres. I pressió, tras pèrdua, que es diu, no? Recuperació de la pilota molt ràpida. El primer toque, vull dir, és un joc molt dinàmic, que s'han d'entendre tots. Em passen molt bé entre totes. Newcastle, Vieira. Quasi. I molt bé, però bueno, clar, això va fer que, jo què sé, la Real es valia mazo. Vull dir, el gol en pròpia porta jo ho sento molt, però és clar, és que quan ja t'han fotut 5, ja com és que... com celebra... No, però heu de mirar, sisplau, quan arribeu a casa mireu el gol en pròpia porta, que es pot... L'he vist. Rep la pilota, la controla, mira la seva porteria i xuta. Xuta a la porteria en plan... No puc xutar a la porteria contrària i xuto a la meva, perquè ja... És un moment de desesperació que ja van 7-1. Sí, no, però bueno, jo què sé. I a nivell europeu, com està el nivell del femení? Perquè el Barça l'any passat va passar per sobre a la final, no? No, mira, per comparar-lo amb el Lyon, que seria com així el rival més fort que... Podríem dir que és el segon millor equip ara mateix femení, encara que està el Chelsea, està el PSG, està el Wolfsburgo, el Bayern... Però el Wolfsburgo ara està baixant una mica, però bueno. Però l'Olímpic de Lió és tremendo. És que hi ha una estadística clau,
que és la dels gols a favor. Sí. Quants eren? Els hi van preguntar això l'any passat, quan estaven, no sé si quarts o vuitens de la Champions contra el City. Però és que porten 8 jornades, i en 8 jornades, crec que són, només porten 2 gols en contra. Això, i no sé quants a favor. m'havia desubicat una mica. Vull dir, portem 8 jornades de Lliga, i el que portem de Lliga, amb aquestes 8 jornades, només 2 gols en contra i 52 gols a favor. O sigui, en 8 partits, 52 gols a favor. Que, si fem el càlcul matemàtic més o menys així ràpidament, són 6,4 gols per partit marcats. Vull dir, és que esto és una locura. Això s'apropa més al bàsquet que a futbol. Exacte. Però vull dir, és que, clar, però hi ha molta diferència, perquè és que el segon, el que li ve per darrere, és l'Atlético de Madrid amb 19 gols. O sigui, hi ha 32 gols de diferència. Vull dir... Hi ha només 8 partits, repeteixo. Clar, és a dir, que a final de temporada potser li treu 50 al segon de la classificació. És que si en 8 partits pots de 52 gols, com acaba la Lliga? 200 ja ho veurem. Hi ha una diferència molt gran. 200, hi ha una diferència molt gran de nivell. Sí, la veritat és que sí. O sigui, porten sense perdre... I com deia l'Andreu, per comparar-lo amb equips europeus, l'Olympique de Lyon, que com diem podria ser el segon millor equip del món, és que el Barça li treu 17 gols. En una jornada menys, que l'Olímpic té una jornada menys, que només ha jugat 7 partits, però és que el Barça porta 34 gols més que l'Olímpic. És tremendo. Vull dir, i això... A la seva lliga, que igual la lliga no és la mateixa, però el nivell entre grans i petits... Entre totes aquestes les lligues, les millors... No, a ver, la Liga Francesa femenina es Sí, el problema és que el Barça està molt per sobre de tot. Pero sigue habiendo desequilibrio. Igual es con muy la potente alemana, porque, eso es es muy potente porque en vez de tener un equipo mejor del mundo, tiene 2 o 3 de los mejores del mundo. Claro. Sí, bueno, pero me refiero... Y aquí es lo que... Ya es más potente la femenina que la masculina, ¿sabes? Que me estás contando. Sí, el Olympique de Lyon masculino, ¿dónde está? En la, tercera. Las granjas repartidas por Francia que juegan a fútbol, no? Però és això, vull dir que al final hi ha molta diferència i espero que això d'aquí uns anys vagi canviant, que vagi pujant més al nivell, perquè, bueno, no sé... Tu creus que resta emoció? És això, és que al final, per exemple, el Barça a la pretemporada contra l'Elche 17-0. Vull dir, és que com celebres el gol 17è? O sigui, és que això ja no és ni pretemporada, és anar a passar el rato. Els partits dels nens petits. És abusar. I llavors, clar, això li treu emoció i, joder, que està bé, cony, que és el Barça, però, no sé... I a la Champions, com està el Barça enguany? A la Champions, bueno, la nostra especialista en futbol femení... D'aquí la setmana que ve... Quan vas? El dia 10 de novembre juguem contra el Hoffenheim. I allí estaré jo. Ja tens entrada guardada, no? El Johan Cruyff. Entrada guardadeta al calaix. I com ho veus? Creus que podrem guanyar o...? Jo, contra aquest partit seguríssim. Però la Champions, si m'estàs preguntant per la Champions... Sí, per la competició. A veure, hi ha molta expectativa, però, ostres, pensa que... Home, jo crec que són favorits, però claríssim. Són favorits, però... I la plantilla que tenim, brutal. Però pensa que el PSG ens ho va posar complicat l'última vegada. Ens van estar a punt d'eliminar ens va fer patir molt, i l'Olympique de Lió, que va estar eliminat a quartos, no crec que aquesta vegada la deixin passar tant, vull dir, jo crec que apretaran més. Però, clar, a por todas. Doncs esperem que el Barça pugui competir tant la Lliga com la Champions. Moltes gràcies, Ivan i Maria, per fer-nos aquesta radiografia del que és el Barça femení ara mateix, i esperem que ens donin les alegries que el masculí no ens dona, perquè, vamos... Hem de buscar solucions. Tornem al masculí ara per parlar de la Lliga Espanyola. La Banqueta, el podcast preferit de Samuel Umtiti. Pero luego hablamos del contrato, ¿no? Parlem ara de la Lliga, que ja venim dient que està molt ajustada. La Reial Societat manté el liderat després de l'empat in extremis. Va estar a punt de guanyar contra l'Atlètic de Bilbao. I el Madrid ja està a 8 punts per sobre del Barça. Qui diríeu que és ara mateix el favorit per guanyar la Lliga? Perquè está molt apretat allà. Yo creo que no hay ningún favorito, claro. Que, por cierto, quería comentar que vaya golazo de Muniain. Fue un golazo, no sé si lo habéis visto, pero que no hi ha ningú preferit, diu, tio. Favorit. Qui és el favorit? Que a mí me sembla que molt que siguis del Atlético del equipo del pueblo, tío, pero que sois favoritos, dilo ya, hostia. No, por nivel de plantilla sí, por nivel de plantilla sí, pero por rendimiento no estamos jugando como para... Bueno, pero por plantilla sois favoritos, por favor. tío. A ver, yo creo que tú no has entendido la pregunta. Yo creo que está hablando el Andreu de nivel de forma, claro. ¿Quién está? Hombre, pues el Atlético igualmente. ¿Qué será? ¿El Barça? ¿El Madrid? Uri, qui és el favorit ara mateix per tu? Jo és que passo de ti, o sea, no, però jo entenc el Tom que a nivell de pressupost, d'història i de plantilla, si no la guanya l'Atlético és una vergonya. Pero de nivel también, Víctor. I de competició. Que venís de ganar de 3-0 Sí, però també entenc el Víctor que ara mateix, tal com estan jugant tots els equips... Claro.
Está Sí, molt igualado. lo he dicho, por plantilla, claramente es el Atlético. Sí, Si yo no me escondo ahí, pero yo lo que estoy diciendo... Va guanyar 3-0 al Bueno, y perdió, Moixobetti, y tio. perdió contra el Alavés y empató contra el Levante. Me no refiero... tens en compte el Madrid per lluitar a la Lliga. Jo no. A nivell de joc, l'Atleti està jugant molt millor Que que el Madrid va guanyar a l'Elx, que per cert tinc una foto amb Quico Casilla, porter de l'Elx. I de l'Espanyol. Data important. Però el partit anterior 0-0 contra l'Osasuna al Bernabéu, que em vaig veure la primera part, tio. Vaig dir, venga, va, trabajo un poco así, de periodista. De periodista, no? A ver, así puedo decir algún partit. Però, quin partit de merda, tu, És que just et veus el que no fa l'exhibició Vinicius Junior. Vinictus, diria jo. Vinictus Junior. Vinicius Junior. Partidazo. No, Iván, Com diu, Ancelotti diu Vinicius. Ancelotti li diu Vinicius. Vinicius. Sí, buen partido de Vinicius. Hombre, porque sí, igual es que es italiano, ¿sabes? ¿Cómo, Se pronuncia así. No ho tornaré a fer, no ho tornaré a fer. Us esperàveu l'explosió aquesta de Vinicius que està fent No se la esperaba ni él mismo. Però baixem-nos, O sigui, Pero ahora ya marca golazos, Que sí, pero que es un tío que solo marcaba cuando no chutaba a puerta. Cuando chutaba hacia el córner, entraba. Y ahora lo hace bien. Porque ahora ya no ve portería, ahora ya ve chozas de favelas y dices, pues ahí tengo que marcar. Se emociona, ¿no? Chanclas en la playa de Ipanema. Chanclas en la de Vinicius, molt de meme, y seguirá sent meme Vinicius, però... El que sí que és meme... És cultura, Víctor. A veure, està en forma. Ara, no ens flipem, perquè aquest és un tio, com tots els brasilers, un puto piscinero de merda. I s'anirà de festa ara quan se faci gran. No sé si s'anirà de festa, m'és igual. El tio sí que és més... Tiene 5 años. Sí, tiene 10 años. És més lleig que una nevera per darrere, o sigui... Ara, sí, està en molt bona forma, perquè ara és el que deia el Víctor, abans no fotia un gol ni a la D3, ara sí. Ara, jo crec que tampoc serà una megaestrella del futbol mundial ni de conya, El que era una megaestrella i ja no ho és Hazard. Ancelotti va dir això del belga l'altre dia. La posición de Hazard es bastante clara, él puede jugar en un 4-3-3 como extremo izquierdo, él puede jugar en un 4-4-2 como punta o como jugador atrás de la punta. El jugador está bien, ahora está entrenando, es listo para jugar. El problema que tiene es que en este momento hay un entrenador que prefiere un otro jugador, pero esto es lo que puede pasar en una plantilla como el Real Madrid. Lo importante es que el jugador tenga la motivación para trabajar, para jugar. Lo está haciendo y llegará también su momento. Es pot dir més alt, però no més clar. No, aquí el problema que tiene Hazard es que pasa más tiempo en el Burger King que en la ciudad deportiva del Madrid. Ahí es el principal problema que tiene Hazard. Que no se cuida. Para ser un profesional no se cuida. Ancelotti és un tio, serà millor o pitjor entrenador, però d'estos de gestió de vestuario ho fa. I ojo que no se lo larguen al Hazard. Fica els que estan bé. Fiquen els que estan bé. Sempre es parla de Dembélé, que ha tornat a la convocatòria, però Hazard és que és un cas molt semblant. Sobre aquest tema vam fer una enquesta l'altre dia a Twitter, Ivan. Quins han estat els resultats de l'enquesta? Sí, la pregunta que vam fer exactament va ser quins d'aquests fitxatges havien estat més fracàs, no? Podríem dir. Quines eren les opcions? Eren Dembélé, Coutinho, Gareth Bale i Hazard? I Hazard, sí. Llavors, van tenir bastant d'èxit a l'enquesta de Twitter, que ens podeu seguir a Twitter, tampoc passa res. I, vam tenir un resultat, sorprenent, tampoc diria que és la paraula, però es van portar Coutinho, aquesta victòria fracassada una mica, amb 55% dels vots, i després va estar Hazard, que és el que hem escoltat ara, del qual parlava Carleto, amb un 31%. Després Dembélé amb el 10 i Gareth Bale amb un 3, que jo crec que això, no sé què... Han votat madridistes o no sé... No, però és veritat. No, o sea, deportivamente Bale... Sí, tío. Hombre, ni va a marcar la chilena. No, pero a ver... Més enllà de la chilena, tío. No, igual, només amb la chilena. Però la metió no. Corría por la banda pero que no és només la chilena, coño. Bale se gana sus Champions, sus ligas, sus cosas. No. Y fent carrera bona al Madrid, tío. El que passa és que riéndose en la cara de todos los madridistas. Exacto, que yo iba a eso. Déjame ahora, Iván, cállate un momento, hostia. Víctor, llevas hablando todo el puto programa. Que te calles. Hasta en la sección que no te que Bale, deportivamente muy bien, pero institucionalmente se ha reído del Madrid. La banderita de golf, Wales, Madrid y nada order. O sea, me refiero, institucionalmente es un desastre, porque es mal marketing, y cobrando un pastizal. Yo creo que es peor que Hazard. Me refiero institucionalmente. Sí, porque ha hecho más daño a la imagen. Él está jugando al golf mientras está jugando el Madrid. Institucionalmente. No, pero coño, el fútbol es más que el deportivamente, es el marketing y la imagen del club.
Me Sí, refiero, sí, es pero así. que Bale ha Pero dado al Florentino le importa lo institucional, lo mismo A ver, que le pero lo importa... institucionalmente- Sí, le importa tampoco que el los Bale- jugadores, el 50% de los patrocinios se lo lleva el Madrid, ¿eh? Eso Bueno, es lo que le importa tampoco. Víctor, mira, ara per fer aquest monòleg sobre Bale anava a parlar de l'Atlético, però com que ens estem passant un munt del temps, ja parlarem després de l'Atlético, que ho farem a la secció internacional. A nadie ¿vale? le importa. Venga. A ver, sí, Anem a vamos. futbol internacional. Si voleu estar al tanto de les novetats del programa, ens trobareu com a @labanqueta_, a Twitter i Instagram. La Banqueta, un espai patrocinat per Matieta. Conocido, ¿no? Conocido, pero no amigo. ¿vale? Parlem ara de futbol internacional i ja s'està veient aquí a l'estudi la cara de l'Aleix ben content perquè... Hòstia, hola, Aleix. Sí, no sé ni a quina càmera mirar, ja és increïble això. Qui és aquest? La primera derrota del City de Guardiola aquesta temporada contra el Crystal Palace, Aleix. Bueno, sí, ha hagut de passar un miracle perquè em traguéssiu d'allà dins i crec que... Ha sortit de la cova. Et teníem segrestat, tio. Clar, va fer el contragafe i vaig dir, bueno, hauríem de parlar del Crystal Palace en algun moment i ha sigut, doncs un festival. Jo crec que el calvo de Guardiola, el calvo de Guardiola i de Manchester, pues el futbol de possessió se'l pot fotre per on vulgui ell, perquè nosaltres els hi vam fotre una altra passada, però espectacular, eh? Va ser un partit igualat o què? Que va ser un partit igualat, o sigui... Ni l'has vist, no? No, no l'he vist, per això pregunto. No, va ser una altra passada, però de campionat. Va plantejar Vieira un partit molt defensiu, molt sòlids enrere, i llavors van aprofitar, va posar Zaha en punta, que normalment a vegades jugava més escurat en banda, però va deixar molt en punta, i va fer molta sang, van aconseguir el gol amb una errada defensiva perquè el City no sap ni on estan. Pero Aleix, que acabó el partido con el 80% de posesión Guardiola, ¿no? Sí, increíble. El rey de la posesión. Sí, dice la leyenda que si consigues un 99% del balón te lo puedes dan llegar, el te lo partido regalan. por ganado. Te dan 6 puntos, ¿sabes? Sí, Pero tienes que ganar. clar. Bueno, Aleix, doncs venies aquí a fer-nos un d'esto del Palace. Vols dir alguna més abans de tornar a tu posició Bueno, natural? que hauríem de parlar més del Palace perquè per un cop que guanyen parlem d'ells, doncs per mi parlem el que vulgueu. I per un cop que surt l'Aleix de la cabina, també, no? Sí, per a mi... Jo, si necessiteu ajuda internacional, doncs us vindré a donar un cop de mà. Ok, perfecte, Aleix. Doncs moltes gràcies per venir aquí a donar-nos el teu punt de vista del Adiós. Palace. Ja te puedes ir. Se'n torna i li cedeix el puesto a l'Uri un altre cop. Suficiente, Aleix. Continuem parlant del City, que va caure eliminat de la Carabao Cup, també. La copa... Esta no és Chupito, Ton? La Carabao Cup és Chupito o no és Chupito? A mi la Carabao Cup, tío, ni me va ni me viene. S'haurien de preocupar el City. Ja si l'ha està guanyat passant per un massa, mal moment. Guardiola, tio. No, o sea, Una competició menys, ¿no? Al final. En Liga sí que igual, bueno, creo que es el segundo partido que pierden. El Chelsea está muy fuerte, pero yo creo que esto a largo, o sea, el City tiene plantilla de sobra y juega muy bien. La Carabao, Ton, la Carabao no sé, pero... Es que estoy escuchando cosas, tío, que no me las creo, ¿eh? ¿Qué ha dicho? Hostia, tío, No me estás escuchando, pero vaya mierda director está siendo hoy, ¿eh? Estava planificant ja la pregunta al Ton. Sí, pues escucha a tus compañeros, hombre. Estaràs molt content per al teu Arsenal, Ton. Arteta comença a funcionar. A veure... Comença a funcionar, a ver. Gunner desde chiquitito. A veure, sí que Bueno, la temporada passada, que se'n va a segona. Sí que comença a funcionar. Esto, el tío es un ignorante de la vida, tío. Ton. El Arsenal de Mikel Arteta, porque este Arsenal tiene nombre, hostia. Gunner desde pequeñito. Voy a coger... Calla, coño. Voy a coger... preguntat pel puto Arsenal. Sí, yo voy a hablar del Arsenal L'Arsenal. Las 3 primeres jornades les perd, o sea, el destrossen, però a partir ja la quarta l'Arsenal ha perdut cap partit fins ara, eh? Sí, cap per partit això ho deia. més. Estan 600, van guanyar el Leicester. Aquest partit sí que el vaig veure. 0-2. La primera part. I Ramsdale. Va ser un bon partit. I Ramsdale. Ramsdale no és Jan Oblak. En la lista de Balón de Oro. Ni Ter Stegen, ¿no? Ni tampoco, ni Ter Stegen. Cállate, hombre. Jo Ter Stegen és una merda, tío. Parlant, ara que has dit Oblak, ara que has comparat a Ramsdale amb Oblak, demà juga Oblak contra el Liverpool. Ara sí, Víctor, què esperes d'aquest partit? ¿Creus que l'Atlético podrá guanyar el Reds o yo es creo complicat? Anfield pesa mucho. Las cosas como son. No, es verdad. Si es que siempre, Pero Wanda siempre también pesaba mucho y me dieron 3. No, en plan, Anfield pesa mucho, jugamos muy bien ya el otro se día. Está la víctima. No, jugamos el otro día muy bien, pudimos ganar.
Griezmann hizo el gilipollas y le pegó una pata en la cara a Firmino, que ahí muy gratuitamente, pero jugamos muy bien. Lo que pasa es que aquí no os veis los partidos, ninguno, porque yo eso eres tú. Tú creo, Iván, eres el único que te vistes el partido. ¿Qué periodista deportivo ve ¿Jugaron el bien, partido? sí o no? El Atlético jugó bien. Ya está, O sea, pues creo que Anfield puede pesar mucho en el partido y creo que nos van a pasar por encima, sinceramente. Tens por de Salah? Sí, esto creo que Todo esta paja pa... No está mal, Para Tens tener por al el- Joao el menino d'oro en la plantilla. Mejor Luke de Qui és Jong, millor? cállate, hostia. Hombre, Qui és i millor? tanto, i Qui és tanto, millor? El holandès. menino d'oro o Ja Salah? està. Qui és millor? Qui és ¿Tú eres millor? tonto? El menino d'oro. O Black. El menino d'oro. Obviament, tio. A la Premier, el Liverpool és de la Premier, aquí. A la Premier han fotut ¿En fora serio, ja... Andreu? ¿En serio? ¿En serio? A la Premier han fotut fora a Nuno del Tottenham. Que va Anuno del perdre- Tottenham, buen apellido. No, a Nuno, com es diu? Espíritu Víctor, Santo. deja de gritar. Mejor el Mourinho del Sur, no? Després de perdre Està per 0-3 dir-se. contra el United, el substitut serà Conte, ja és oficial. Me comentan Sí, que és oficial, sí. me lo dicen por el pinganillo. Sí, sí, lo és. Què espereu del... Periodismo en directo, Què espereu del Tottenham de Conte? Va a Que seguir jugui mucho millor? la idea de Mourinho y de Nuno, porque van a jugar con defensa de 3 con carrileros, y va a utilizar ahí a Reguilón y a Emerson, y creo que va a continuar un poco así con este fútbol defensivo, pero vamos, es un 1 bien. Y aparte tiene el bagaje del Inter, que es coger un equipo que no está muy bien, un histórico y con buena plantilla, y que al año siguiente ganas en la Liga, así que puede hacer lo mismo que con el Inter. Estàs A dient ver qué que el tal. Tottenham pot guanyar la Lliga la temporada que ve? Guarden Que es este una corte de audio. posibilidad, que es una posibilidad porque Conte es muy buen entrenador y ya lo ha hecho con el Inter hace 3 años. I aquesta temporada, quin és Champions l'objectiu? Classificar-se per la Champions? O Si estan a la Europa Conference League. League. Igual Europa League. Es que piensa que que a- arriba a- tienen clar. 4 muy bestias. Clar. Anem ara a la Bundesliga perquè hi ha hagut una mala notícia, que és la lesió d'Erling Haaland. El noruec té una lesió pena. al maluc Que pena. i Aquí el estarà hater fora... del ton. Ja no el podrem fitxar, tio. Tu, això Al- t'anava a al preguntar. mercado Tu d'invierno, volies a tio. Haaland? Tu volies a Sí, anava a Haaland? vindre al mercado I ara què? Ara Sí, està... estaba cedido. No, está cedido en el Borussia por parte del Barça. Está Está cedido. cedido. Sí, Viene el año que viene la cesión. Volia aprofitar aquesta lesió de Haaland per fer la comparativa a Haaland o Mbappé. Qui preferiu vosaltres Jo dels soc dos? Team Haaland. Cap dels dos. Team Haaland. Haaland porque Mbappé me cae muy mal. Es lo que pero iba a decir. muy mal. Es un prepotente de cuidado el Mbappé. No, el Haaland Y este no. aparte tiene una El voz Haaland també de, ho és una de mica. retrasado La voz no el se la he Mbappé. escuchado. No, cuando le gritó al Jordi Alba, yo en Te la mato, calle ¿no? te mato. A ver, ¿a dónde va? Hòstia, és veritat, Y tiene una voz de Momento de épico. de Sí, con MDLR, 20 con ¿sabes? 21 En la calle yo te mato. Con 21 años vas así con jugadores que ya son estrellas del fútbol. Que no, que a mí me cae muy mal, por eso me voy con Haaland. Respeto. Que- Haaland és com que va subidito, però tampoc... No, pero va subidito con los medios, me refiero. Claro. No, con la gente, no, al contrario. El De otro hecho- día de hecho se le subió ven no sé gestos- cuántas claro. filas de la grada para darle la camiseta a no sé Que le quién. ven o gestos de acompañó. buena persona. Es bu- es bu- Tiene destellos Buencha, de es buena buencha. persona. Tiene És bona brotes. persona. Premio Nobel de la Paz. Un altre... Es que lo que hay que escuchar, A la Bundesliga també hi ha un altre jugador que abans has dit el seu nom, Ton, Kingsley Coman, que diuen que li agrada molt a Xavi Hernández. Si acaba venint Xavi, segurament l'intenti importar el 2023 quan acabi contracte. O sigui, el Barça ja està fent fitxatges a 2 anys vista. Jo flipo amb això, sincerament. Bueno, habla Tom del Coman, pero... No, te dejo hablar. ¿A tú te agrada Coman? No, o sea, no voy a criticar porque es un jugadorazo que está muy bien ahora, pero el historial de lesiones que tiene es muy largo. ¿Cuántos años tiene Coman? Igual tiene 24, pero también te digo que ha tenido muchas lesiones. Podría ser y un muy, Dembélé muy 2.0. graves. ¿Qué iba a decir? No, o sea, que puede llegar al Barça y romperla porque es muy bueno, pero ojo, o sea, que si nos reímos de Hazard, de ahora Dembélé y todo estos, Coman creo que hace un par de años estuvo a punto de retirarse por la lesión que tuvo. Sí, la veritat La és cosa que està no en- tinc ni puta idea de la lesió. No, que o sea, estàs no, parlant, en però- serio, que tiene muchas lesiones. A ver, hace un par de años no, porque estaba marcándole al PSG en la final de la Champions. A tu t'agradaria Coman, Uri? Sí, o sigui, no, t'ho juro, lo que a mi m'agrada... La Luego cosa te lo està enseño. en què ha d'oferir el Barça a un jugador de 24 anys que ho està rebentant a Europa. ¿Y dónde va a o sigui, jugar? M'entens? O sigui, el Barça, Home, que clar. diners no li pots Que donar. li ha d'oferir que no pugui oferir un l'esperit de jugar al Barça, Manchester. No, pero ¿y dónde va a jugar? Porque Coman juega en banda izquierda, ahí juega Ansu. Ja, Es ja, que això convertiria seria Ansu, complicat. no, de Igual el 9. ficaria a la dreta perquè faci extremo o banda natural, però això ja cosa de Claro, Xavi. ya, això ja es como cosa de Coutinho, Xavi. ¿no? Y seguir Però sacando jugadores de quan el posiciones. Muy bien. quan el fitxem, si fitxem, ja parlarem de Coman. Ara anem a la secció de l'Uri. A la banqueta trobareu les seccions menys preparades del planeta. És motiu de cés.
Bueno, la secció de l'Oriol, que s'estrena avui. Què faràs, Uri? Explica'ns una mica. Ja estic fart d'escoltar les vostres opinions de machirulos. Y el que vengo a hacer es un pedazo de juego. Ole. Ponme la música, Aleix, perquè comença... Baixa-la una mica. Sóc jo, està fortíssima. Está bien, Andreu. Venga, vámonos. Què hem de fer, Uri? Fer dos equips. Ja esteu col·locats, jo sóc aquí l'àrbitre. Vale, perfecte. Entenc que heu jugat alguna cop al tabú en la vostra vida. Sí, ho hem fet. Jo he jugat molt a Jo acadèmies cada dia. d'anglès. Per acadèmies d'anglès o d'idiomes, molt bon joc, molt recomanable per aprendre la llengua i fer amics i tal. Llavors el que farem és, jo he preparat tabús de jugadors de futbol. Vale. L'únic nexe Jo no he en jugat comú... mai al tabú, Sí que has jugat. Jo no he jugat mai a futbol. Bueno, ara ho pillarà ara ho explico. Serà adivinar jugadors de futbol. Que l'únic nexe comú que tenen és que han jugat o juguen a la Lliga Espanyola. Vale. Llavors, un ha de dir, l'altre ha d'explicar la paraula al jugador a l'altra persona i l'altre l'ha d'adivinar. No hi ha més. Sí o no? Trobaràs Savic a dalt i no pots dir ni Atlético, no pots dir ni Defensa, no pots dir ni Montenegrino, no pots dir ni Refugiado de la Guerra, ni Equipo de Pueblo. Bueno, ¿vale? pero que empiecen ellos. Vale. No, fareu una y una, ya en cuatro, ¿vale? Hay premio, luego se verá el premio, pero hay premio. Vale. Y ya está, y empezamos, ¿vale? Si vols començo jo, que el Ton no he jugat mai, vale? I així... No, però jo adivino o tu adivines? Tu adivines, jo t'ho dic i tu adivines, vale? Vale. Hago yo de árbitro. Jo no miro. Fas tu de árbitro. Estic nerviós, Vale. Uf, tenim temps o sin tiempo, no? 30 segons, 30 segons per el jugador. Va. 1, 2 i 3, ja. Alto. El Mundial de... Va fer un gran Mundial a... Quin Mundial era? El 2018? Rússia. No, Rússia no, l'anterior, el de Brasil. És company de James Rodríguez, al seu equip nacional. El seu equip nacional és company de James Rodríguez. Jackson Martínez. No. Zapata. No puc dir la seva posició, és molt alt, va bé de cap. Mira. No vale. No, está fuera. Está fuera, Aleix, está fuera. No, fuera. ¿Está dentro o no? Fuera. Sí, está dentro. No, hombre. Está dentro. Seguimos. Tiene que ser esto muy dinámico. Está dentro, como la décima. Yo adivino. Vale, pasa. Joder, hombre. En las redes ya pondremos aquí los jugadores y las palabras y todo. Vale. Empiezo ya, Aleix, ¿está? Cuando tú dices. 3, 2, 1. Vale, se trata de un nuevo jugador que ha llegado al equipo del pueblo. Griezmann. Está destacando mucho, para mí es el mejor. De Paul. Hòstia, Ja està. Joder, tio, però això està fent aposta, tio. Ja està. Escolta, quanta tens d'aquestes, tio? Ens ha sobrat mitja hora, tio. Només en tens 4? Ah, 4 per cadascú. Ara no hauria de llegir jo. Vale, bueno, aquesta és boníssima. Es nuestra estrategia. Vale. Aquesta és boníssima. Vinga, va. ¿Lo cambiamos o Aleix, sigo yo después? Hacemos una turno yo. Vale, és negre. Vale. És Joder, negre. Andreu. Juga al millor equip del món. Vale. Samuel Umtiti. ¡Vamos! ¿Quién ha dit? Vinga, al revés. Ara llegeixo. Como queráis, Sí, al és revés. veritat, perdona. Em fas dos seguides després, vale? Aleix, ho tens? Ja. Va. Tiroteo en un equipo. Ex del equipo del pueblo. Durán? Sí. Yo digo tiroteo y me viene a la cabeza natural. Es que estamos conectados. 3, 2, 1, ya. El va fitxar la Porta. Vale, Ronaldinho. És portuguès. Figo. No. No, pero no. Joder. Sí, No, no, vale. Yo lo que no puedo, yo lo que no puedo es Portugal, no portugués. Sí, dices tío. Portugal. No puedes decir eso. No, estás fuera. Esto es Fuera. Esto es un robo, tío. Fuera. Pero que es que tampoco es Portugal, no portugués. O sea, yo adivino. És motiu de ser. Mentira, Aleix. Tiempo. 3, 2, ya. Vale, muchos dicen que es la joven promesa española. Hostias. ¿Lo odia la Aleix? ¿Os puedo hacer preguntas? No. No, vale. No, vale. Es para muchos sobrevalorado. Oyarzabal, seguro. Esta era difícil, tío. Era difícil esta,
Vale, creo que solo quedan dos. No sabía qué decir. Tú. Claro, por eso pregunto, Sí, porque sí, siempre lo dice. Si no adivineu ara, perdó. Tú Vale. llegeixes. Estaba dudando Vale, entre él o Joao, ¿sabes? Y digo, no sé cuál. Pero cuando has dicho española, clarísima. Bé, una pregunta, Uri. Si diuen qui és i fallen, Pierden el punto. pierden la ronda. No. Puedes seguir? Fins als 30 segons, sí. Tu Vale. Vale. Quan vulguis, Aleix. 3, 2, 1, ja. És Perico. Bartomeu. És davanter. Raúl de Tomás. Joder, oye, que esto es muy fácil, ¿eh? Es que No, la tuya es difícil, tío. El Rodrigo de Paul tuyo es difícil. Bartomeu. Hostia. Aquí está, si la adivina el Iván, ganan, ¿no? Sí, vale. Espera el tiempo. No la adivina. Udinense, español, extremo izquierdo. De Olofeu. Sí. Hostia, macho. Mucha cultura de FIFA, tío. Somos los Madiniers, bueno. Habéis perdido, que lo sepáis. Señoras y señores, tenemos un ganador. Ton, no sé si quieres declarar algo. Que no tiene ni puta idea de fútbol. De estas pequeñas victorias vive el Víctor, el equipo del pueblo, tío. Da el superpremio. A ver, ¿Qué pensáis que es? ¿Qué pensáis que es? Un iPhone 12. Casi. María. El superpremi és una cervesa. Tampoco. No sé. No. Es una super camiseta del super equipazo del muñeco Gallardo, próximo entrenador de ¡Hostia! Barça, ¡Qué chula! de River Plate, os la Hostia. partís como queráis. Un River Plate. Porque yo estoy por la banqueta y yo me sacrifico. Pero hombre, el otro lado. Ahí ya está. Yo me sacrifico. Ahí. Está guapísima, Hostia, chaval. A ver, Bueno, ¿qué quiere decir ya que es de está la 3, secció? pero- Ya Ya, está, no, ya ya está está. El la concurso. secció. Ponme la música, que la quiero escuchar. No, ja està, Vinga. ja te l'ha tret la música. Bueno, tira'm la del final ja, pues acabem. Uri, t'estimo, tio. Treu la música aquí. No la quites, no la Si quites. portes una en 3 anys, tio. A l'Alice li ha agradat massa la música. Vinga, anirem deixant el programa per aquí. Moltes gràcies per haver-nos escoltat un dia més. Gràcies a l'Alice, que ho ha controlat tot i que avui ha estat per aquí. Ja li heu vist la cara, ja sabeu qui és. Gràcies també a l'equip de realització format per la Judit, la Irene i el Xavi, que és el seu cumple. Felicitats, Xavi! ¡Felicidades, Xavi! Felicitats, Xavi! I gràcies també al Departament de Comunicació de la URB, gràcies a la Maria que ha vingut, que m'havia oblidat d'ella, gràcies al Jordi, que és molt guapo i està allí també, i perquè vull donar-li les gràcies. Venga, para todos. Vinga, Andreu, gràcies. Y nos podéis seguir, ojo, que nos podéis seguir en la banqueta. Bueno, en la banqueta no, en Twitter y en Instagram en @labanqueta_. I per Abrir recordar... DM para venir de público, Y a abrir TikTok. DM. Y a TikTok, A que tiene el TikTok, mismo que user. estem molt bé. Per recuperar els programes, Víctor, que nos pueden seguir te en duermes? Spotify i iVoox per escoltar-nos, i si voleu veure les cares, pues, podeu fer a la banqueta a YouTube. I que moltes Doncs gràcies. ya aquí está, ho hombre, deixem. ya está, ya está. Aquí ho deixem, tornem la setmana que ve amb tota l'actualitat del món del futbol, i recordeu que els bons juguen, però els dolents ens quedem a la banqueta.